per contextualitzar una miqueta, Setem Catalunya fa 11 anys que impulsa aquest Mobile Social Congress, un projecte que neix amb una idea molt clara: parlar dels impactes socials i ambientals de la producció i el consum de tecnologies digitals i fer-lo des d'una mirada crítica de drets humans i de justícia global. Mentre aquests dies tot gira entorn del Mobile World Congress, nosaltres volem aquí obrir un espai a aquelles qüestions que no acostumen a tenir cabida, no? Com per exemple, què hi ha darrere de la tecnologia que consumim? De quina manera s'està enfocant aquesta transició energètica de la que escoltem parlar sovint últimament? Qui paga el cost real d'aquesta transició? Quines alternatives s'han de tenir en compte, no? Per fer una transició veritablement justa i sostenible? Som, doncs, aquí avui a la 11a edició d'aquest Mobile Social Congress i continuem insistint en una idea clau. No podem parlar d'avenç tecnològic ni de transició verda sense parlar de colonialisme, de justícia global, de sostenibilitat i de responsabilitats compartides. Gràcies per ser aquí un altre cop, per sumar-vos a aquest tardeo crític i per tenir ganes de pensar, però sobretot de repensar, la tecnologia des d'una altra mirada i perspectiva. La jornada d'avui compta amb el suport un any més de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, l'Ajuntament de Barcelona, Som Connexió, Pangea i també gràcies a Nau Òstic per cedir-nos a l'espai. I també a l'equip humà de Setem Catalunya, que de nou han fet possible totes aquestes activitats que hem gaudit aquesta setmana. La primera activitat que gaudirem avui s'emmarca dins del projecte Connect for Global Change, finançat per la Unió Europea, amb el suport de la FEDE. Es tracta d'una xerrada on parlarem sobre els impactes socials de la mineria d'or i la bauxita al Senegal i a Guinea-Conakry, que són dos minerals essencials per la producció de vehicles elèctrics. A partir d'un videoreportatge que presentarem ara en exclusiva aquí amb vosaltres, mostrarem els impactes de la mineria en la població civil d'aquests territoris, sobre com l'expoli d'aquests recursos, basat sobretot en dinàmiques colonials entre els països del nord i el sud global, tenen un impacte directe en la població d'allà i com això es tradueix en els processos migratoris cap a l'estat espanyol. I també ho vincularem en les lluites antiracistes que trobem a l'estat espanyol. Doncs donem pas al videoreportatge. Després de veure aquest documental, engeguem la taula rodona on reflexionarem sobre mines, fronteres i transició verda amb aquests testimonis que acabem de veure. Podeu pujar. Aquesta taula la moderaré jo, em dic Deisou i soc periodista, i aquí m'acompanya la Núria Vilacoma, que és periodista i que ha treballat com a redactora a la secció d'internacionals dels informatius de TV3, com a reportera freelance ha cobert l'auge de l'estat islàmic i els seus orígens, les conseqüències de l'intent del cop estat a Turquia, el retorn dels talibans a Afganistan, la invasió de Rússia a gran escala d'Ucraïna o el 20è aniversari de la invasió nord-americana a Iraq, entre d'altres. També ha escrit el llibre Història del 30 minuts i és coautora de diversos documentals, entre els quals Jo sí que et crec. El 2023 va rebre el Premi Nacional de Joventut en la categoria de Drets Humans. També ens acompanya el Jaume Porter i Canyo, que és periodista i ha col·laborat amb diversos mitjans de comunicació com a periodista freelance, especialitzat sobretot en relacions internacionals, política, economia a la regió d'Àfrica Occidental. El 2023 va publicar un llibre que es diu Per què no es queden a l'Àfrica i el 2024 va guanyar un Premi Africa Mundi al millor reportatge per un article que explicava els vincles entre la guerra del Sudan, la goma aràbica i la producció de Coca-Cola. També ha publicat a The Continent, que és una revista d'àmbit continental a l'Àfrica sobre l'extracció d'or i l'endeutament de països africans com per exemple el Senegal. Aquí a la meva esquerra tenim a la Victòria Muñoz, que és jurista i politòloga, estudiant del màster d'Accés, Advocacia i Procura, del postgrau en Justícia Restaurativa, ets militant antiracista a la comunitat negra africana i afrodescendent de Catalunya i també membre de l'espai afrofeminista Afrofemcop. I per últim tenim aquí en Cherno, Mamadou Diallo, que és tècnic de projectes socials i de cooperació internacional a l'associació Gàmbia Euskadi. Té un grau en Relacions Laborals i Treball Social a la Universitat del País Basc i un grau en Administració Pública a la Universitat de Montgomery, als Estats Units.
i ets traductor i intèrpret en 9 idiomes. Va néixer a Gàmbia, amb arrels a Conakry i amb un vincle també molt proper a Senegal. I vas arribar a Espanya amb pastera sent com menor d'edat. Amb aquesta presentació engeguem aquest espai de reflexió on volem parlar de mines, fronteres i de l'altra cara de la transició energètica que ja hem començat a veure en aquest videoreportatge. M'agradaria començar aquest debat preguntant una miqueta com hem arribat a aquesta situació, com s'ha normalitzat que hi hagin aquestes conseqüències a països del sud global per aquestes relacions que hi ha entre el sud i el nord global. M'agradaria començar amb tu, Victòria, per preguntar-te com hem arribat a aquesta situació i quin és el context una mica històric entre les relacions colonials entre els països del nord i del sud global. Bona tarda a totes. Doncs ara passarem una mica a teoritzar sobre el que acabem de veure, probablement. Sí que per respondre a aquesta pregunta faré un previ, i és que faré una simplificació superburda de segles d'història colonial. També faré una simplificació del que anomenem sud global, que ara parlem del sud global, quan en realitat parlem d'una heterogeneïtat de contextos, i en el cas de l'espoli de recursos, cada recurs i cada context té la seva història pròpia i particular. Però farem una simplificació per donar quatre idees. Quan parlem de sud global parlem d'una perifèria del sistema internacional contemporani, i quan parlem de nord global parlem del centre d'aquest sistema internacional. Des d'una mirada postcolonial jo crec que hi ha 3 elements que ens ajuden a pensar com hem arribat fins aquí. Com hem arribat a aquestes relacions colonials, a aquests marcs de cooperació econòmica desigual, que és el concepte de l'Estat, que és el concepte del colonialisme i que és el concepte del capitalisme racial. Jo crec que això és molt important. També fent una simplificació superburda, perquè no n'hi ha un any o uns anys on l'Estat és creat, sinó que hi ha una sèrie de processos tant teòrics com polítics que impulsen la creació dels estats, però sí que l'estat modern que avui coneixem, l'estat occidental, va ser una esmena política a un sistema polític i econòmic a l'anterior, que és el feudalisme i l'absolutisme a Europa, molt important. L'estat neix a Europa i és una organització política exportada cap al sud global, amb dues premisses, la necessitat de seguretat i la necessitat de llibertat de mercat. En aquest sentit, seguretat perquè es partia d'una concepció de que hi ha un estat natural de conflicte i per tant necessitem que el lideratge polític monopolitzi la violència i ho faci de manera legítima, i llibertat de mercat perquè justament és una esmena a aquest sistema econòmic al qual se li volia fer una contraposició. En aquest sentit veiem que dins del pensament polític europeu hi ha una sèrie de senyors, Maquiavel, Hobbes, Montesquieu, Rousseau, que durant el segle XV i el segle XVIII particularment teoritzen sobre aquesta qüestió i es va materialitzant a poc a Europa i es va exportant aquesta forma organitzativa. Jo crec que aquí el que més hem de destacar és que la idea de l'Estat, que és una cosa que neix entre els segles XV i els segles XVIII o que va naixent i es va impulsant, és en el moment cúspide del colonialisme, del colonialisme europeu. I ara sí passem a parlar del segon concepte, el colonialisme. Colonialisme podem definir de moltes maneres, però podem parlar com un procés històric de l'era moderna, d'ocupació, genocidi, imposició d'una legislació imposada a la força i organització racial del món i del territori a favor de la població blanca. Jo crec que això és molt important perquè hi ha un element significatiu que un acadèmic francès, el Nicolas Bancel, en parla moltíssim, i és que el principi de colonització només pot recaure sobre la dominació. I com a conseqüència del colonialisme tenim la colonialitat, que és aquesta mentalitat hereva justament del colonialisme on aquest nord occidental blanc, cis heteropatriarcal, cristianocèntric, etc., és cap a on volem arribar. És per això que sovint també aquesta colonialitat, aquesta mentalitat hereva del colonialisme es veu també molt reflectida en alguns governs del sud global que molts cops responen més als interessos del nord que no pas del sud. I per últim parlaríem del capitalisme racial. Evidentment,
fer una simplificació també de tots els conflictes i genocidis que trobem avui al món. Per exemple, la continuïtat de l'ocupació del Sàhara Occidental o el genocidi a Palestina, República Democràtica del Congo, etc. Reduir-ho a una qüestió econòmica és fer una simplificació molt burda i és una simplificació pròpia del materialisme històric occidental, no del materialisme històric de fora. Però sí que és veritat que el reforç del projecte capitalisme evidentment està impulsant tots aquests processos. Els màxims exponents d'aquesta divisió racial del treball, divisió racial en el sentit que s'estan externalitzant els processos de producció cap al que anomenem el sud global, que també hi ha una organització de les classes treballadores al nord global, en base, en el cas d'Espanya, a la llei d'estrangeria i a tot l'aparell policial carcelari que hi ha al voltant. Això és una evidència, però és que a més els màxims exponents d'això no són només els estats i organitzacions formades per estats, com pot ser la Unió Europea, sinó també ho són actors transnacionals, com poden ser les corporacions multinacionals. I aquí arribem, per tant, a una situació insostenible per les classes treballadores tant del nord com del sud i insostenible per la terra. Una de les grans conseqüències que veiem avui és el canvi climàtic, que té conseqüències al nord i al sud. Al nord hem vist el desastre de la Dana, per exemple, i al sud pensem, per exemple, en les conseqüències que ja ens hem oblidat, de les conseqüències que va comportar l'huracà Melissa a la tardor del 2025 a Jamaica, Haití, Orient de Cuba o la República Dominicana. I en aquest canvi climàtic, ocasionat justament per aquest capitalisme, hi venen solucions, solucions que venen des del nord i solucions que venen des d'aquesta pressuposada transició ecològica, que crec que en parlarem bastant sobre el tema. Molt en resum, els 3 passos d'una simplificació superburda de la pregunta que m'ha formulat la Dei seria, primer de tot, una generació d'economia, d'explotació dels costos i dels recursos a través justament de processos com l'esclavatge transatlàntic o el comerç triangular, un marc econòmic i polític perfecte perquè el nord exploti i, en tercer lloc, més contemporàniament, independències formals, dependències de facto i marcs de cooperació econòmic i comercial. I això, marcs de cooperació desiguals, evidentment. I això genera 3 conseqüències. Continuïtat de la lògica colonial, aquest capitalisme racial, on les classes treballadores continuem també dividides per aquest marc, violències polítiques globals molt marcades per aquesta islamofòbia, aquesta negrofòbia i, evidentment, aquest patriarcat. I, en tercer lloc, una emergència climàtica que s'hi està donant una resposta des d'una lògica també colonial. Totalment. Ara ho deies, Victòria, que la situació és insostenible i has posat d'exemple casos que estem veient ara com el genocidi a Gaza o la situació al Congo, i que també té aquest component de l'extracció dels recursos. Per això us volia preguntar a tu, Jaume i Núria, que heu estat els periodistes, que heu anat al terreny allà a fer aquest videoreportatge, de la importància d'aquests recursos naturals i que estem veient que són els motius pels quals ara s'estan iniciant tantes guerres. I m'agradaria preguntar-vos en concret per què heu decidit anar a investigar l'or i la bauxita a Senegal i a Guinea Conakry i per què es fan servir aquests minerals, quina són la importància. Hola, primer de tot gràcies per convidar-nos i gràcies per haver vingut a veure el videoreportatge també. A mi una de les coses que em cridava més l'atenció és aquest vincle entre la imatge que tenim de països com Senegal i Guinea, sovint a través del que veiem als mitjans de comunicació, com països pobres. Països pobres o països d'on ve gent que ve a envair aquesta Europa absolutament indefensa davant de l'arribada de migrants i veure l'explotació de primera mà d'aquests recursos demostra que no estem parlant de països pobres, sinó que estem parlant de països empobrits, que estan en dinàmiques de necessitat també, perquè al final, com deia la Victòria també, estan inserits d'una manera a l'economia global, que és dir, tu t'has d'endeutar en dòlars, no tens dòlars, i la manera que tens d'aconseguir-los és buscar sota terra i veure què pots convertir en dòlars. I això es veu tant en l'agricultura, països que es dediquen a fer menjar, exportar-lo i després amb aquests diners comprar el menjar que es menjaran ells,
o en aquest cas amb la mineria, fent recursos naturals que serviran per projectes industrials a un altre lloc, tot esperant que aquests diners serveixin per pagar deute, pagar importacions i compensar-ho tot. I l'or, encara que sembli mentida, l'or és molt bon conductor i està lligat a l'electrònica. El US Geological Survey, que és una llista que els Estats Units fan cada any, amb els minerals més importants, l'or hi és, i diuen que un 6% de l'or es fa servir en electrònica. Aleshores, transició energètica realment el que vol dir és electrificar l'economia cada vegada més. Aleshores, l'electricitat i l'electrònica seran molt importants per això. I la bauxita, com dèiem, serveix per fer alumini, i l'alumini realment és a tot arreu. I és una dinàmica que hem pogut explorar i que ens ha servit per veure que aquests països pobres que veiem a la televisió realment estan a la base d'alguns dels processos industrials més importants que hi ha ara mateix tant a Europa com als Estats Units, com a la Xina també, perquè no oblidem que la majoria de la bauxita que surt de Guinea va a la Xina. Aleshores, fins i tot els països que tenen un projecte de convertir-se en potència global per intentar una mica enfrontar-se a aquest nord global fan servir en molts casos eines bastant semblants, que és en aquest cas explotar els recursos naturals africans. En el videoreportatge dèieu que Guinea és el primer exportador de bauxita al món i que a nivell europeu el primer país receptor era Espanya. Per això m'agradaria preguntar-te, Núria, per què des de l'estat espanyol comprem tanta bauxita a Guinea? Què fem amb aquesta bauxita? La bauxita serveix per fer alumini i, per exemple, l'any passat, si recordem la Gran Apagada, va ser un moment molt dur perquè aquesta producció d'alumini està al nord d'Espanya i es va haver d'aturar, evidentment, es va aturar tota l'activitat econòmica, incloent aquesta planta d'alumini. I l'alumini serveix, per exemple, per fer cotxes elèctrics. Els cotxes elèctrics gasten molt més alumini que els cotxes de motor de combustió, que també en gasten. Però l'alumini té una qualitat molt bona, que és molt lleuger. És molt lleuger i és molt resistent. Per tant, per un cotxe és ideal. Un dels grans problemes del cotxe elèctric és quants quilòmetres durarà abans que s'esgoti la bateria. Per tant, com menys pesi el cotxe, molt millor. Aleshores, responent directament al que comentaves, per què es fa servir a Espanya? Doncs es fa servir per fer cotxes elèctrics i també altres objectes, en la construcció, finestres, llaunes. Com que és tan lleuger, has d'imaginar, per exemple, si tu vols emmagatzemar aliments i transportar-los, doncs l'alumini et va molt bé. Realment serveix per tot, serveix també per la indústria armamentística, o sigui, realment tots els sectors de la nostra economia estan edificats sobre l'alumini. I com deies ara que aquest alumini el fem servir per crear cotxes elèctrics, penseu que és possible una transició energètica d'una altra manera, amb una altra via, que no sigui amb aquest sistema de relacions desiguals entre el nord i el sud global? Sí, en primer lloc, quan vas a Guinea Conakry, i l'experiència d'haver estat un mes fent aquest projecte, el que crida més l'atenció sobretot de Guinea és que tot està enfocat cap a la bauxita, cap a la mineria, perquè no és només arribar a aquesta zona minera, que és molt inaccessible. Aquest era un dels exemples dels molts que hi ha, i realment veus que tot arreu està preparat per aquesta exportació, fins i tot les senyals estan escrites en xinès en alguns llocs, que està tot preparat, les carreteres estan preparades també per a aquests camions, els trens només funcionen per exportar la bauxita en grans quantitats, vull dir que no serveixen per les persones. Llavors jo el que em va quedar la sensació sobretot és que era una relació molt desigual, perquè grans empreses, les principals empreses del món, competint, comprant terres per un preu, com es diu, per 5.000, 10.000 euros a persones que es guanyen la vida amb aquelles terres i que ells poden percebre que és potser una quantitat gran de diners en aquell moment, però que en poc temps se'ls hi acabarà perquè després també es queden sense la seva font d'ingressos, que era treballar a la terra. Però a més és això, és aquesta desigualtat tan gran, doncs és el que també volíem visibilitzar, a més del que diem, de que les migracions es veu molt de que venen, que són pobres i tal, i no veus que realment tenen molta riquesa, que és que s'exporta malament, diguéssim, i sobretot com es poden fer tractes amb aquesta desigualtat. Això és el que també volíem visibilitzar. Estem parlant de països pobres monetaris però rics en recursos. En el videoreportatge heu mostrat una de les conseqüències que té aquesta extracció, que és que la gent d'allà no té ni aigua potable. Per això m'agradaria preguntar-te, Cherno,
tu que estàs més enllaçat amb les comunitats allà locals, quins impactes penses que tenen aquestes transformacions a les comunitats d'allà i quines conseqüències directes que podem veure, com ara la de l'aigua, o unes altres conseqüències que són potser menys indirectes que pateixen la població civil del territori? Muchas gracias primero por la invitación. Bueno, y pido perdón por no haber entendido el catalán, pero no lo hablo, a pesar de que hablo tantos idiomas. Pero bueno, el català no hi sí, és a la pero llista. para la próxima sí. Vale, pues tal como has dicho, yo siempre digo que los recursos están para aprovecharse. Sí, por eso están. Pero ¿cómo? Es que yo siempre digo también que nuestros líderes, es que África necesita una limpieza, pero limpieza de líderes, porque no sirven para nada. Por otra parte, yo creo que en el documental que, bueno, las investigaciones que han hecho los compañeros lo han dejado bastante claro. El impacto es enorme. Yo creo que hay más desventaja que ventaja. La ventaja pues es para estas empresas multinacionales y también nuestros gobiernos corruptos, porque es que son demasiados corruptos, porque sus hijos nunca van a estas, a estas minas. Entonces, yo digo que ¿dónde está el dinero? ¿Por qué nosotros tenemos que sacrificar para venir en patera, tener que cruzar los desiertos, morir en el camino, para que luego venir aquí, para luego, bueno, que nos vean como pobres? Yo siempre me niego de que, ¿sabes?, que digan que África es pobre. Es que somos ricos, pero ¿dónde está el dinero? ¿Dónde está esta riqueza? Entonces, las contaminaciones, por ejemplo, nosotros que estamos en el extranjero, cuando nuestros hermanos, primos, abuelos o los allegados, cuando se enferman, por culpa de estas empresas y, bueno, por culpa de nuestros gobiernos primero, estamos obligados a enviar dinero. Yo, por ejemplo, un primo mío tuvo accidente en la minería. Es que se ha roto todo lo que es la cadera. Desde Guinea le tuvieron que llevar a Senegal. Encima todos los gastos, es que entre los hermanos que estamos hemos enviado tanto dinero, pero es que le han hecho tantas operaciones y sigue igual. Totalmente. Entonces tú dices, ¿merece la pena, estos yacimientos? Ahí está la pregunta. El agua está más contaminado, mira cómo está el color. A mí me da vergüenza. Yo siempre digo que África debe ser vendido. Lo tenemos que vender al occidente y repartir el dinero. Y luego cada uno pues que busque otro país y está. Això et volia preguntar, que ja has començat a comentar una miqueta, però et volia com que aprofundissis una miqueta més, si podries, en el rol que tenim les diàspores fora del continent per culpa d'aquestes situacions, perquè parlem molt de les conseqüències de les persones que es queden allà i les persones del territori, però que aquestes conseqüències també arriben aquí, com tu deies, que ara des de la diàspora vosaltres us heu de fer càrrec econòmicament de les conseqüències de les empreses que estan allà emportant-se'n els recursos. Pues sí, de hecho, yo que vivo en el País Vasco, gracias al gobierno vasco y los ayuntamientos forales, las diputaciones forales, perdón, y los ayuntamientos de las 3 provincias vascas, nosotros como organización que somos Jalipular, creo que Jaume sí que sabe algo de eso, es que no paramos de pedir proyectos, ¿sabes? Y para llevarlo a África, sobre todo en estas zonas que están totalmente abandonados por el gobierno. Entonces, ¿qué es lo que solemos hacer? Pues llevar agua potable, hacerles pozos, llevarles colegios, porque queremos que formen parte, que sepan que ellos también forman parte del país, porque están abandonados. Entonces, nosotros lo que no podemos seguir haciendo es seguir trabajando durante toda nuestra vida en Occidente para seguir enviando dinero, todos los meses. Es que a veces tenemos que sacrificar lo poco que ganamos aquí, es que lo tenemos que repartir. Para tener derechos mínimos ahí. Ese es el problema, porque están abandonados a sus suertes. Ese es el problema, pues las consecuencias son enormes. Es que para hablar de esto, pues yo creo que podemos pasar todo el día aquí. No, pues continuem amb la Victòria, que ell ho ha començat a dir, que ha parlat de l'aigua,
que estem parlant aquí de recursos naturals i l'aigua és com el recurs per excel·lència, el més important que necessitem tots els éssers vius. I per això et volia preguntar, Victòria, i parlar una miqueta amb tu, perquè ara estàvem com en el continent africà, però parlar una miqueta també a les Amèriques, que ara mateix hi ha com una situació molt preocupant al Carib, a les colònies franceses, on la gent s'està queixant i estan protestant perquè no tenen aigua potable. Com s'està vivint això? Clar, és que per començar, doncs, evidentment, quan parlem de l'aigua, jo crec que és molt important també portar el cas de les Antilles. I aprofito el moment per fer el petit senyalament que aquests dies Cuba està patint la intensificació d'aquesta política exterior imperialista, però tornant a l'aigua, sí que a les Antilles, quan sovint parlem del colonialisme, una mica al fit del que comentava anteriorment, parlem del colonialisme com quelcom del passat. A les Antilles tenim moltíssimes illes colonitzades. Pensem, per exemple, al cas de Puerto Rico, per exemple, també. Puerto Rico, després de 4 segles d'ocupació espanyola, ara forma part dels Estats Units, amb un règim jurídic així com ambigu i tal. I després tenim els territoris ocupats, colonitzats, per França sota el que es coneix com règim d'ultramar. I jo crec que és quelcom que sovint oblidem. Els territoris d'ultramar francesos no només es concentren a les Antilles, estan en altres territoris, Isla de Reunió, Mayotte, l'anomenada Polinèsia francesa, etc. Però em centraré en les colònies franceses al Carib. Hi ha dos tipus de règim, crec que això és important com esmentar-ho, que hi ha dos règims de territoris d'ultramar. El règim DROM, que diguem-ne aquí estaria la illa de Guadalupe i Martinica, que DROM bàsicament és que són departaments francesos i és de plena aplicació la legislació francesa, i el règim COM, que es diuen col·lectivitats d'ultramar, on trobem la illa de Sant Bartolomé i la illa de Sant Martí. En el cas de Guadalupe, ara sí, entrem al cas de Guadalupe perquè és escandalós el que està succeint amb el tema de l'accés a l'aigua. Segons els propis mitjans francesos, parlem de desenes, mai l'estat francès no comptabilitza i no és transparent amb la informació, desenes de famílies es troben sense accés a aigua potable a la illa de Guadalupe, insisteixo, sota el règim de DROM, és a dir, que és de plena aplicació la legislació francesa, i particularment aquestes famílies estan centralitzades a l'est de la illa. A l'est de la illa sí que els mitjans de comunicació comencen a donar una xifra del 40% de famílies sense accés a l'aigua potable. Històricament, evidentment, l'aigua a Guadalupe, que és el subministrament, havia estat controlat per empreses franceses, evidentment. L'aigua sempre, diguem-ne, hi ha hagut tota una política no transparent respecte a l'aigua, perquè no només hi ha problemes en l'accés a l'aigua potable, sinó que hi ha un problema de la qualitat de l'aigua. Per tant, estem parlant d'un problema també de salut pública. Evidentment, hi ha poca transparència també en què s'està utilitzant l'aigua, que evidentment hi ha, perquè és una illa, i per una mica rescatar aquesta situació, tot això amb mans franceses, vagues dins d'aquestes empreses franceses, perquè evidentment no només tenen mancances en el subministrament de l'aigua, sinó també tenen mancances en el respecte als drets dels treballadors, pel que sigui. A l'any 2021 es crea un anomenat Sindicat Mixte de Gestió de l'Aigua a Guadalupe, i és, diguem-ne, un ens públic controlat per l'Estat, pel Departament, per algunes regions com per exemple l'est de Guadalupe, etc. I es pressuposava que amb aquesta operació per part de l'Estat francès de justament passar de mans privades a mans públiques i suposadament de fer-ho de manera més horitzontal entre les persones de l'illa i l'Estat, doncs evidentment trobem un altre problema i és que hi ha un infrafinançament. És a dir, el sindicat mixte es crea el 2021 amb l'objectiu de gestionar l'aigua a Guadalupe,
amb una situació molt precària, problemes amb el subministrament, com he dit, problemes de salut pública, problemes també. L'estat francès també apuntava que hi havia molts robatoris dins de les gestions de l'aigua. Hi ha poca transparència al respecte de la informació, però el que trobem és que l'any 2026 encara hi ha el 40% de famílies a l'est de Guadalupe que no tenen accés a l'aigua potable, malgrat les evidents denúncies que no només s'ha fet dins de la política francesa, és constant que això sigui punt de debat dins de l'Assemblea Nacional Francesa, sobretot portada pels diputats de Guadalupe, però també portats per l'oposició francesa de la metròpolis. És una situació que porta molt de temps i que no avança. No avança, però continuem exactament igual, hi ha problemes amb l'accés a dades, hi ha problemes amb l'accés a l'aigua, hi ha poca transparència sobre el que està succeint, però el que podem dir és que està sota mans públiques i que tot i així, havia estat en mans privades franceses, avui està en mans públiques i tot i així trobem a moltíssimes famílies de l'illa de Guadalupe, insisteixo, illa colonitzada per França i encara sota el règim colonial, que encara no tenen accés a aigua potable. Per anar tancant una miqueta, que ens queden pocs minuts, recupero una cosa que ha dit la Victòria, que parlava que no tenia aquests drets garantits com tenir aigua potable, augmentava els problemes de salut mental, que també ho hem vist al videoreportatge que heu fet vosaltres dos al territori. Per això m'agradaria preguntar-vos, quan va un al cap, com per aprofundir una miqueta més en aquest sentit de les conseqüències més a nivell sanitari de no tenir aquests drets bàsics com l'aigua garantits. Sí, sobretot el que més ens... Per nosaltres a l'anar allà, sobretot pel fet de gravar el tema de l'electricitat, vull dir, te n'adones de com ho necessites, diguéssim, i quan vas allà te n'adones que per ningú t'ho menciona com una necessitat realment l'electricitat, perquè tothom t'està parlant de l'aigua, per tots els problemes que porta, sobretot com es podia veure en aquesta seqüència, que tothom està tossint, a la seqüència on vam estar a la zona d'aquí del riu, i en el moment d'anar al CAP, la malària també és un dels problemes principals que tenen, però també cada cop més, com diu, els problemes de viure a prop d'aquestes zones mineres, tots els problemes de salut que porta i que s'hi van trobant, perquè evidentment tampoc és una cosa que s'estigui estudiant prou, i també la conseqüència també que porta de no tenir feina, de no poder treballar, de que et faci malbé els cultius, tot això, el principal és la salut, però també les conseqüències també de no tenir feina també t'impacten després amb la salut mental. Totalment. Jaume, et volia preguntar tu si ens volguessis transmetre una idea clau del videoreportatge que heu fet, amb quina idea ens hauríem de quedar, amb què hauríem de marxar d'aquí després d'haver vist el videoreportatge amb titular? A veure, hem de combinar moltes coses, tenint en compte la pregunta i el que comentava en Xerno abans. Jo crec que el més important és entendre que la situació no té per què ser així. O sigui, a vegades hi ha aquesta mirada, insisteixo, de dir és que aquests països pobres sense la cooperació no tenen res a fer. La solució de Guinea està al Senegal i la solució de Senegal està a Guinea. O sigui, un dels grans problemes de Guinea és que no té electricitat. I Senegal ara mateix té moltíssims recursos. O sigui, ara mateix el que tens són dos països, l'un al costat de l'altre, un exportant gas natural liquat a Europa i l'altre exportant bauxita a la Xina. I després entre ells no hi ha pràcticament relació comercial. Aleshores, per mi, la gran idea que vull que quedi del documental és que la situació no té per què ser així. I sé que això pot despertar crítiques perquè el gas natural liquat és un combustible fòssil, però a vegades des del nord també hi ha aquesta mirada de no, és que no es poden fer rics utilitzant combustibles fòssils. No, clar, és molt millor que els exportin i faci servir tu els combustibles fòssils, no? Mentre vas dient que al sud global, sobretot, que no faci servir combustibles fòssils perquè això és dolent pel planeta, no? Aleshores, molts senegalesos el que pensen és, diuen, bé, posats a tenir gas natural liquat, doncs potser que serveixi per electrificar el país i fins i tot, si sobra aquesta electricitat, poder-la enviar a Guinea. Perquè el que és ridícul, en relació al que comentava la Núria també, és que érem a un poble d'on sortia tota aquesta bauxita, però no hi havia electricitat. I per anar a carregar el mòbil havíem d'anar a l'empresa minera. O sigui, era com la síntesi de tot. O sigui, per tenir el més bàsic, que és l'electricitat, hem d'anar a l'empresa minera i demanar, sisplau, que ens deixin connectar el mòbil. No? I la gent del poble, d'on està sortint tota aquesta riquesa, no tenen electricitat i no tenen, com deia la Núria, a la llista de peticions no demanen electricitat, demanen aigua, demanen el més bàsic, demanen aigua, demanen educació
i demanen feina pels seus fills. O sigui, per mi també la idea per tancar és que el que demanaven realment era molt poc. I hauria de ser un escàndol que demanant tan poc no ho rebin. No demanaven expropiar l'empresa minera, expulsar-la. La gent demanava formació i si pot ser que els meus fills treballin a l'empresa. No demanaven res més. I demanaven poc i tot i així no se'ls està donant. Això ens diu molt també de com l'estat africà tracta els seus propis ciutadans. Perquè a les zones on no hi ha mineria, les carreteres no existeixen. I les carreteres que són més decents són les carreteres que van des de la mina fins al port per exportar la bauxita. Per tant, els minerals són més importants que les persones. Vaig amb tu, Cherno. M'agradaria preguntar-te amb quina idea o amb quina conclusió vols que ens quedem d'aquesta taula, amb què hauríem de marxar d'aquí. ¿Qué idea de lo que has explicado quieres que nos quedemos como conclusión, como un titular para cerrar? Bueno, como titular, pues es, vender África y repartir el dinero. Y cambiar, hacer una limpieza de líderes. Yo quiero estar en la mesa esta de venta. Yo quiero que nuestros líderes que sean como el presidente de Burkina Faso, este sí que es un líder sí. Entonces, para mí, pues eso, repartir y cada uno pues que busque un país donde cree que viviría mejor, ¿sí? Y acabar con este sufrimiento. Acabo amb tu, Victòria, per tancar aquesta taula. M'agradaria preguntar-te idea, conclusió, que t'agradaria tancar. Sí, gràcies. Jo crec que la idea de conclusió, ja que la resta ha parlat també dels contextos, crec que és important que la gent es quedi, que quan la dreta, l'extrema dreta i també l'esquerra vinculi migració amb seguretat i no posi el focus en això, ens preguntem per què i per què l'estat espanyol encara no ha reparat els genocidis que ha comès arreu. Sí, mira. I només volia dir una petita conclusió, que ja sé que el problema és molt més gran, però és la meva humil visió, que jo crec que des d'aquí, segur que moltes persones pensen què podem fer des d'aquí, estem parlant com de governs i de com està la situació allà, però també que podem fer jo crec que és pressionar els nostres governs, perquè ja que diem que Espanya és el principal receptor d'Europa d'aquesta bauxita, doncs pressionar quan rebem aquesta bauxita assegurar-nos d'on ve, en aquest cas no sé si amb l'etiquetatge diguéssim directament és possible, però d'alguna manera assegurar-nos que hi hagi aquesta traçabilitat de saber d'on venen els recursos i és la manera que les empreses intermediàries o les que ho reben tindran aquesta pressió per fer que la bauxita s'hagi produït respectant els drets humans dels llocs d'on surten, i és com una petita conclusió d'un problema segur molt més gran, però jo crec que és una petita cosa que es pot fer des d'aquí. Totalment cert. Obrim un petit espai per si voleu fer una o dues preguntes. No sé si algú té algun dubte i us agradaria parlar amb el Cherno, la Victòria, la Núria o en Jaume. Tenim aquí aquest micro, que seria pel públic. No sé si algú té alguna pregunta i el podeu passar. A veure, és que ara m'he quedat en blanc. Sí, o sigui, els diners quan s'exporta un recurs, la fico en general la pregunta, no? O sigui, per exemple, se ven l'or. L'or s'utilitza per fer circuits electrònics. Val una pasta, no? Aquí els mòbils o el que sigui. Llavors, aquesta pasta que no s'està pagant als miners perquè reben 4 duros, en part, clar, s'està pagant amb algú, per exemple, el dirigent de turno, el polític de turno que està de president o de lo que sigui d'aquell país, potser s'emporta una tajada i per això deixa que s'exploquin els recursos o com seria això? No sé si m'heu entès. Sí. Aviam, un dels grans problemes que té el Senegal específicament, però també molts països productors d'or, és que les mines de Bantaco, com les que hem vist aquí, aquest or molts cops no es registra perquè Bantaco està a l'altra punta del Senegal. I aleshores Dakar, que és el port per on podria sortir aquest or, està massa lluny, és molt car de transportar, aleshores què passa? Aquest or surt de contraban, no es registra i Mali l'exporta sobretot als Emirats Àrabs Units. Aleshores, el primer problema que té Senegal i molts països africans és que produeix
20 tones d'or, però de facto només se'n declaren 14. Aleshores, clar, cada any anar perdent 6 tones d'or vol dir que són desenes o centenars de milions de dòlars que no es declaren, no? Que és el que deia el professor Dembélé, no? Tots aquests milers de milions de dòlars que està quantificat a part. Hi ha un estudi de la cooperació suïssa que parla d'aproximadament 50.000 milions de dòlars cada any. Aleshores, a vegades, quan parlem de la necessitat d'augmentar fluxos de cooperació, a vegades caldria preguntar-se fins a quin punt, simplement tapant els forats, molts països africans podrien guanyar molt més. Aleshores, responent de forma concreta a la teva pregunta, és una llarga llista que va des de qui fa ulls clucs a la frontera fins als països que es beneficien de l'entrada d'aquest or que ve de zones de conflicte, com mencionava la Victòria, o Senegal no és una zona de conflicte, però simplement aquest or no es declara, i a part hi ha un diferencial de preu. Em cridava molt l'atenció que quan érem allà el preu al gram estava a 90 euros, però el que els hi pagaven els de Bantaco eren 70. Aleshores hi ha aquest incentiu també, l'or que surt de contraban, com que és més barat, si tu l'aconsegueixes a 70, només aconseguir-lo a 70 ja implica un benefici immediat, perquè el compres a 70 i el mercat internacional està a 90. Aleshores aquest or de contraban sempre trobaràs algú que vulgui comprar-lo i fer-ne negoci, i al final hi guanya tothom menys els miners. Hi guanyen els que fan ulls clucs a la frontera, hi guanya la policia, hi guanyen els Emirats Àrabs, hi guanyen els suïssos, perquè part d'aquest or d'Emirats Àrabs acaba a Suïssa. Aleshores és un sistema de corrupció. És un circuit, exacte, és una corrupció absolutament sistèmica on guanya tothom menys el productor d'aquí sota de tot, que realment es queda els diners d'aquest gram, i a partir d'aquí comença la festa per la resta d'actors que són locals i internacionals. Per mi sempre són dues cares de la mateixa moneda. O sigui, la corrupció dels països africans realment és necessària perquè es mantingui aquest nivell de negoci a nivell internacional. Són les dues cares de la mateixa moneda. No sé si algú més té una altra pregunta. Vale, ja. Fem aquesta pregunta i amb aquesta tanquem, si ningú més vol fer més preguntes. Bones, gràcies. Hola. Sí, més que una pregunta, bueno, és una reflexió, o sí, o també una pregunta, no? Seguint una miqueta el que estaves dient, Jordi, no? La corrupció, i també el que deies tu, Tierno, la corrupció dels governants africans és necessària per mantenir, però perquè va de la mà de la corrupció, és a dir, l'estatus quo s'ha de mantenir. Quina capacitat hi ha real, no? de fer un canvi? Si jo com a governant decideixo que no entro, com en trauré, no? a Burkina, quina possibilitat té? O sigui, hi ha hagut dirigents que han volgut canviar les coses i a tots se'ls han polit. Això és cert. Llavors, bueno, res, és... no sé, com ho veieu vosaltres? Jo soc molt pessimista, no? En aquest nivell, és a dir, i més com està el pati actualment, ho estem veient, no? Ara, bueno, tothom s'ha tret la careta, ara ja no cal dissimular res, no? Quiero esto, voy para allá, quiero lo otro, voy para allá. Fa des de la colonització, com tu explicaves, Victòria, o sigui, això és una cosa que ve de lluny. On vull anar és que, sí, potser molt de l'or que surt del Senegal no es declara, però és que el que es declara tampoc reverteix amb la població, per tant, plim, no? Llavors, quina possibilitat real hi ha que aquests recursos, que són de les persones africanes, i que per tant, com a continent és molt ric, i això ho sabem, però igualment la nomenclatura de pobre sur, rico norte, sigue en boca de tots, o sigui, són cercles molt petits amb els que parlem d'un sud empobrit i un nord enriquit i que expolia, no? Llavors, bueno, no sé... tú, Tierno, ho dius com en broma, no? De pues vendamos a Àfrica, que se la repartan i vayámonos, perquè al final és una mica la conclusió de netegem, però és viable netejar? Perquè és a dir, des d'Europa, de seguida, països com Níger, Mali, Burkina, a la que hi ha un canvi a nivell de dirigents, es converteixen en països que són perillosos. Per què? Perquè des d'aquí interessa vendre aquesta imatge d'uns dirigents que no són aliats europeus. L'exemple més clar va ser el Thomas Sankara, eso lo operaron rapidísimo.
i com ell tants altres. Bueno, no és una pregunta, sinó és una miqueta un compartir, doncs que està molt clar, no? Que els recursos s'estan alimentant un mercat que està podrit perquè les persones que ens governen són podrides en general. Llavors, quina capacitat tenim de netejar aquesta podrimenta? No ho sé, no ho sé. Totalment. Molt d'acord amb la reflexió que has compartit. No sé si vosaltres voleu afegir alguna cosa o ho deixem aquí. Doncs nosaltres tanquem aquesta taula pensant que una transició energètica, donar-te una miqueta el contrast, que pensem que una transició energètica justa i sostenible és possible, però que hem d'aplicar aquestes mesures apropiades, de prevenció de residus, una economia circular i un ús eficient dels minerals crítics, que es podria reduir la minoria vinculada a la demanda d'aquests minerals per part de l'estat espanyol, com per exemple el que deia abans la Núria, de quin és el nostre rol, què podem fer? Doncs potser hem de pressionar més el govern des d'aquí. Des de Setem Catalunya s'ha treballat en diversos eixos d'incidència en aquest sentit i ara mateix, per exemple, sobre el canvi en el model de mobilitat a Catalunya i sobre el dret a reparar la prevenció de residus. I si voleu trobar més informació de tot això està a la web, que es diu Campanya Electrònica Justa de Setem Catalunya, i allà veureu tota la feina que estan impulsant i tot es recopila allà. Amb aquestes paraules tanquem aquesta taula i us donem les gràcies per haver vingut i haver compartit aquest debat i haver-nos acompanyat en aquestes petites reflexions que no teníem molt de temps però hem volgut fer unes quantes pinzellades i res, amb això tanquem. Moltes gràcies.